Bona tarda. Avui la Mireia, la Judit i jo us presentarem el nostre invent, les fegosabatilles. Com són les fegosabatilles? Són unes sabatilles de color rosa que a la sola porta un drap de color blau. Aquestes sabatilles serveixen per anar netejant una mica el terra mentre fas les feines de casa. Com per exemple, quan vas buscant roba amunt i avall per fer rentadores, quan treus la pols dels mobles, etc. El material que hem necessitat són unes sabatilles, silicona calenta, un drap, plumero, una capsa de cartró, pintura, pincel, tisores, cola, una tapa de plàstic, una capsa de cartró i etc. Com funcionen? Doncs agafes les sabatilles i te les col·loques als peus. Després podràs començar a fer les teves feines de casa. Quan hagis acabat les feines de casa, t'adonaràs que el terra estarà més o menys net gràcies a les fregosabatilles. Si acabes i veus que estan brutes, les poses a la rentadora, per així el pròxim dia poder-les tornar a utilitzar. I fins aquí el nostre invent. Esperem que us hagi agradat. Si voleu més informació, entreu al www.fegosabatilles.com.